dic Mario Rondón i tinc 32 anys. Pertany a la unitat de trànsit i bàsicament ens encarreguem de la circulació de vehicles a Tarragona, el tema d'accidents que passen per desgràcia i també el tema de protecció escolar i tema de totes les dificultats de trànsit. A més, quan els companys de seguretat ciutadana no poden arribar als serveis perquè estan ocupats, també els fem nosaltres. Primer de tot anem a vestuari i ens canviem. De moment no saps amb qui vas, a no ser que et miris la full de diari de gent. Ja vas al briefing. El briefing significa que el comandament de torn, el corporal de torn, te dona unes novetats, i aquí és on et diuen el company que et toca. Sempre amb unitats. Jo estic a la de trànsit, doncs amb els de trànsit, entre tots, cada dia anem canviant. Una vegada t'han assignat el company i la unitat, ja agafes el vehicle o el que sigui i ja fas el treball de la zona que et toqui o de reacció o les trucades que t'entrin o qualsevol cosa. Hi ha un que era el tema d'una mare, recordo, a la platja, que el nen se li va marxar caminant i un cotxe que no el va veure li va atropellar. I recordo que se'l van emportar el nen ràpidament a l'hospital i nosaltres, quan vam fer un informe policial del teixit de trànsit, vam anar a veure a l'hospital, el nen, a veure com estava, i que el nen ja estava controlat, estava conscient i tal, i veure aquesta mare, que ja està més tranquil·la, que ja pots dir-li que tranquil·la, que ja està el nen bé aquí i ja està tot arreglat, doncs aquest canvi d'emocions que estàs fent, ostres, me vaig sentir molt motivat al tema del nen estava bé, la mare estava bé i està tot controlat. És molt en contacte continu amb la ciutadania, en contacte amb moltíssima gent. Són persones, portem un uniforme, evidentment hem après a fer aquest treball d'alguna manera, però són persones. El que molta gent es veu com a policies i ja d'alguna manera veu com una barrera, i molta gent no li fa vergonya o li fa cosa parlar amb un policia. Nosaltres estem per ajudar i sempre requereixen, ja sigui perquè ha tingut un accident, ja sigui perquè té un dubte de qualsevol tema de trànsit, ja sigui perquè no pot sortir d'un estacionament que hi ha un vehicle interrompent el pas, o ja sigui per qualsevol altra necessitat. Si jo estic actuant, jo sé que el meu company m'està cobrint l'esquena. És molt important això. I aquest vincle, com estàs a la unitat que portes 2 anys, 3 anys, 1 any, és molt, molt fort. Són companys i amics al carrer i més que amics, diria jo. Molt més, perquè el treball aquest necessita que tingui un vincle molt important. Cada any que passa o cada segons va passant el temps, ja sentes una relació més, diguéssim, més propera amb aquesta ciutat. La vas coneixent la gent, vas sentint el que té aquesta ciutat, la cultura, les festes, això ho veu. I conforme passa el temps el vincle és molt més sincer. És important que els agents d'aquesta ciutat, que representem aquesta ciutat, ens coneguem la ciutat. Jo al començament no coneixia cap carrer, no coneixia res. Però a poc el vincle és molt més, passa el temps molt més gran i molt més important. I la veritat que ara mateix, a dia d'avui, de quan era estudiant fins ara, aquests 6 anys de guàrdia, ostres, ha canviat molt. Ja Tarragona la veig com la meva ciutat, des d'on vic. La motivació que sento és molt, molt gran el tema quan resols un problema ciutadà, un accident, ajudes a la gent o una persona gran que s'ha caigut, d'alguna manera soluciones aquest problema, no? És bàsicament el que ha fet bé, entre cometes, el que t'ha sortit bé, és el que te motiva i el que no, també. I sempre intento, mentre penjo l'uniforme, com he dit abans, és desconnectar. Pensar el que ha sortit bé, que t'enriqueix molt, per al dia següent venir i poder oferir el servei de qualitat que millor puguis com a gent.